Per alimentar aquelles persones que no poden ingerir aliments, se'ls injecta sèrum glucosat, que és una solució de glucosa en aigua amb una concentració de 50 grams partit per litre. Primer de tot, tarem. Ara hi posarem 5 grams de glucosa. Hi posem aigua i no ens podem passar de 100 mil·lilitres. I ara barregem. Aboquem la dissolució a la matrassa forat. Afegim una mica d'aigua per si ha quedat glucosa. Vaig afegint aigua fins a arribar a la sala del menisc. La part final l'enrecem amb el comptagotes. Ara sí. I finalment ho barregem. I ja tenim el sèrum preparat.